Avui us ensenyaré aquest rellotge, que si ho apretes aquí s'obre. I si posem aquesta medalla... Espera. Si posem aquesta medalla, fa un soroll que diu com ell se transforma. I després diu el nom, que se diu Arthur. Doncs ara tinc un altre, que és aquest. És un espíritu, tots són uns espíritus. I aquest se diu... Aquest no diu el nom perquè són uns dels més complicats de tenir. I aquest ja veurem si diu el nom o no. Ara vendrà la cançó una altra vegada, però aquesta cançó és diferent. I ara, si dieu un comentari, faré un sorteig entre tots vosaltres d'això. I a dins hi ha un somni daurat. I avui obrirem això! Comencem per això. Ens ha tocat aquest. Que el tenim repet. No? I què més hi ha? I hi ha això, que és una torre, que és com aquesta, per això que la vaig a sorxar. I aquí hi ha uns somnis, també. Mireu, aquesta és més nova. I aquí estan els somnis. Mireu. Aquest és un repartidor de cartes que té la gorra marró. I aquest és un elefant que està enferma. Subscriviu-vos al meu canal, doneu-li like. Adéu!